Des d'Esquerra Unida Biar volem fer les següents reflexions pel que fa al passat plenari ordinari de l'Ajuntament del mes de maig. Es tracta de l'adhesió de Biar al programa de municipis contra el maltratament, una iniciativa d'Antena 3 i Mútua Madrilenya a la qual s'han adherit més de 350 municipis de l'estat espanyol. Si bé és cert que també entenem que cal posar el focus en altres qüestions, com ara pot ser la recuperació de la regidoria d'Igualtat, eliminada pel Partit Popular al principi d'esta legislatura i que ara es recupera dins del consistori. No per voluntat política, sinó perquè, entre altres, és necessària per adherir-se a aquesta iniciativa i tindre accés a determinades subvencions que d'altra forma el poble es quedaria fora per no tindre ni un pla d'igualtat a nivell municipal aprovat pel plenari. Pla que inclou el fet de tindre una regidoria d'Igualtat, un fet en el que Biar va ser pioner a l'hora de crear-la la passada legislatura. Des d'Esquerra Unida obrim un nou apartat per a llançar algunes preguntes en cada vídeo i fer-nos ressò de qüestions que es plantegen al poble. És per això que ens agradaria saber què passarà amb les emissions de Canal 3 Televisió a partir de l'1 de juliol, data en la que sols es podrà veure a través de l'empresa privada Biartel. Ens preguntem quina és la situació a nivell legal de la televisió, així mateix què passarà amb el seu ric arxiu de més de 4 dècades, amb els equips i les instal·lacions, i tot i que entenem que puguen hi haver motius tècnics o fins i tot legals en aquest canvi, però de moment no s'ha informat.